La característica principal del restaurant Cullera de Boix són els arrossos. Vull dir, portem molts anys fent arrossos a aquesta casa i hem arribat a un punt que vull dir que som coneguts pels arrossos que fem en aquesta casa. Agafem les bolets, si estan secs, els posem en remull i mentre estan hidratant, agafem la ceba, la pelem, la piquem ben petita i el porro el mateix, la piquem ben petit. La proporció és el doble de ceba que de porro i després, a l'hora de començar, posem oli a la cassola i posem la ceba. Quan està una mica a mig dorada, li posem el porro. Després, quan ja el porro ja torna a estar dorat, li posem les múrgoles i les trompetes. Quan veiem que tot ja està mig cuit un altre cop, li posem el vi blanc, que redueixi, i llavors ja seguidament li posem l'arròs. Quan li posem l'arròs, el movem, el remenem 2 minuts, l'anem removent 2 minuts, perquè interessa que l'arròs quedi ben encarat, no interessa mullar-lo de seguida. Per fer el caldo, posem una cassola al foc i posem un raig d'oli que es vagi calentant i seguidament hi posem el pollastre. L'anem d'obrant a foc suau, que es vagi torrant mica en mica, sobretot un durat, més aviat és un durat, no? És un durat que es vagi com mig enganxant a la cassola. Un cop ja comença a estar enganxat, que és que comença a enganxar-se, que com si aquest suc arrimat, li posem la verdura, seguidament li posem la verdura, que és la base de ceba, puerro, pastanaga, àpid, i llavors ho anem durant, daurant, tornem a durar fins que es torna mig enganxada aquesta cassola. Seguidament hi posem el tomàquet, posem un raig de vi blanc i ho mullem amb l'aigua. Ho tenim bullint 1 hora i mitja, vull dir, un cop arrenca a bullir ho tenim 1 hora i mitja. El caldo anem posant mica en mica a mida que l'arròs es vagi beguent aquest caldo, no? Pues, es pot fer en 2 o 3 vegades de la mida que de intensitat, a mida que tinguem el foc, no? El foc és important que no bulli molt, molt fort, no? Un cop tenim l'arròs, que ja li hem posat 3 vegades al caldo, que ja s'ha begut aquest caldo, sobretot que estigui ben sec, li posem la mantega amb el mascarpone, removem bé, i li ja fa val. I després ja anava empatat, li posem el cruixent de parmesà i les ametlles torrades.